Hola, veus, ja són més d'un centenar els casos de coronavirus a la demarcació de Lleida i és que en només 24 hores la xifra de positius s'ha incrementat en 31 nous casos, de manera que la xifra d'infectats a la demarcació ascendeix a 109 persones. Al conjunt de l'estat ja hi ha 20.000 infectats i més de 1.000 persones han perdut la vida. Aquest cap de setmana, sobretot, quedeu-vos a casa perquè saltar-se el confinament per anar a passar el cap de setmana a una segona residència pot ser castigat amb multes de 600 a 30.000 euros. Aquest cap de setmana, els Mossos d'Esquadra activaran un total de 200 controls a tot Catalunya. A Lleida, Correus ha tancat aquest divendres el centre de tractament postal situat al polígon El Segre després que un treballador presentés símptomes de Covid-19. Correus ha decidit tancar les instal·lacions i els empleats que havien coincidit amb aquest treballador estan en quarantena. Sobretot, tots a casa a complir el confinament aquest cap de setmana. Gràcies per la vostra atenció.